con els conflictes, ja feu números i anàvem a cosa tema per tema. Que almenys no era allò la voluntat i ja Ja està. us heu vist bastant efectiu amb tot o amb alguna cosa més? Bastant receptius. Sí. Sí. Hi ha coses que ens han dit que els diners... Sí, però la Tot negociació... aportava una concerta així Bueno, perquè m'ha portat coses que s'ha de tenir en compte que ells no estaven contribuint en aquest sentit, no estaven garantint no estaven mirant la distància del salari mínim o la vida. I també no tenen cohesió de l'any i es pujaven cotitzacions després de la casa. Per tant, que això no sigui que el que guanyem ara el quartet és el que van a tot el que va protestar. Sí, perquè interessa. El que sí que tenen calculat així en una qüestió pressupostària és que el primer que entraria en vigor amb retroactivitat aquest any serà el complement del Nogada, que ells parteixen d'un 8, però que ells igual no poden arribar al 10, i perquè ha de ser comú a totes les i la part de la base salarial